sabeu, des de la CEDE tenim un grup assessor amb moltes persones molt professionals de diferents àmbits i avui volem parlar amb l'Armand Corrales, que és d'una empresa precisament que es dedica al sector d'assessorament turístic en un any molt complex. Molt bona tarda, Armand, com esteu? Bona tarda, Albert. Ja veus. Sou una empresa d'assessors de turisme, però també d'Atascamps. Principalment són agències de viatge, que és el que conec fa un grapat d'anys. Ha estat un any perdut, el 2020? Bueno, per les que jo conec, les que jo treballo, perdut el 90%. És una situació autènticament dramàtica en aquests moments. Per tant, no s'ha pogut ni salvar el que és el turisme interior, ni hi ha hagut cap bàlsam. Bé, aviam, jo el que toco, bàsicament, tinc clients que es dediquen a el que se'n diu el bitlletatge ètnic. Són 3 empreses que el que fan és, a l'argot del sector se'n diuen consolidadores. Són agències que tenen la llicència IATA per poder vendre bitllets d'avió i ells venen bitllets d'avió a empreses que no són IATA, que no ho poden fer directament. Llavors, aquestes agències, clar, fa 6 mesos o 8 mesos que l'activitat ha quedat pràcticament suspesa. No hi havia vols i tot era molt complicat. Després també tinc altres clients que el que fan és el que és el típic agència de viatges vacacional. Hi ha algunes que també combinen el vacacional emissor amb el que és el vacacional receptiu. Però bàsicament la majoria són emissores. I ja et dic, hi ha diverses que toquen tema de lo que és bitlletatge ètnic i que a més hi ha un problema afegit que amb tot això, a part que no han pogut desenvolupar amb normalitat la venda dels seus bitllets, un altre problema que se'ls ha ocasionat és que les companyies aèries i els sistemes de reserves, que en aquests casos els tenien incentivats amb acords en base a volums de negoci, en base a volum de reserves, a partir del moment aquell van suspendre tot el que són incentius i tot el que són tot tipus d'incentius. I clar, l'any 2020 serà un any en què no hi haurà incentius. I llavors aquestes agències, moltes d'elles, el 50%, el 40%, el seu benefici venia de l'incentiu. O sigui que ja veurem què passa l'any que ve. Com dèiem, des de RGA Partners Turismo el que feu és assessorar empreses d'aquest sector. I la veritat és que en els últims anys també hem assistit a molts canvis en el sector perquè de l'agència tradicional, on la gent era on hi havia o hi dipositava la confiança per marxar de viatge a segons quin lloc, cada vegada la gent s'autogestiona més, es compra més a través de xarxes, també s'incrementa una mica el risc, perquè ben bé no saps a qui li estàs comprant ni hi ha una cara darrere. Tot això ho havíeu previst de fa anys, ho estàveu treballant de fa anys també per veure com el sector es recol·locava, es reconduïa? Aviam, aquí hi ha una cosa que tot el tema aquest d'internet hi ha com una mena de leyenda urbana que les agències de viatges tenen que acabar desapareixent. Evidentment, l'agència que estava acostumada a tenir una botiga oberta, donar un catàleg i que no feia res més que això, no portava cap valor afegit a la seva feina, doncs aquestes ho han passat malament i moltes d'aquestes han tingut que plegar perquè no han pogut aguantar el ritme. Però el que és cert és que fa molts anys que moltes agències de viatges ja es van adonar del problema que els venia a sobre i aleshores, molts temes d'aquests per internet, el que la gent a vegades no sap, que darrere de totes aquestes plataformes de ventes de bitllets i de paquets i tot això, moltes vegades hi ha agències de viatges tradicionals que el que han fet ha sigut adaptar-se a la realitat. Per tant, ara, evidentment, el bitllet aquell d'avió que és més ràpid o més econòmic, ja no diria pas que fos més econòmic, perquè moltes vegades aquestes coses són tan cares, però la gent reservar un avió o reservar un hotel per internet relativament fàcil, però el que són llargues distàncies encara la feina d'un assessor, d'un agent de viatges que coneix el destí, que et pot aconsellar, encara jo diria que té una importància molt gran. I aquesta agència no té pas el futur en perill. Ara sí que el té en perill perquè no hi ha viatges. O sigui, conec un cas concret d'una agència que tot el que fa és llarga distància, molt especialitzat, amb uns temes de molta qualitat. Zero, aquest any zero, han tingut que cancel·lar-ho tot.
Clar, la gent no vol viatjar... O sigui, sortir d'Espanya, per exemple, agafar un avió segons com, la gent li fa por. No sap el que passarà. Com dèiem, ha canviat el model d'agències de viatge els últims 20 anys. Abans estàvem acostumats a passejar pel carrer i en veies tot sovint. Ara costa de trobar-ne algunes més. Suposo que s'han anat especialitzant també i el públic, finalment, que n'és usuari, d'això de visitar-la, és potser aquest públic que busca més seguretat. I això també ha passat al món del comerç, perquè avui en dia tothom compra a les 24 hores allò que vol a distància. No sé si el futur de la botiga física, de l'agència física, també passa per aquest component de valor afegit, de planificar, d'assessorament, de seguretat també, perquè en el fons la pandèmia ha demostrat que la seguretat és vital i potser anar de la mà d'una persona amb cara i ulls genera molta més seguretat, no, la gent? Aviam, jo el que no sé dir-te ara mateix, perquè no tinc estadístiques a l'abast de saber si les agències de viatges físiques l'any fa 10 anys n'hi havia 10 o n'hi havia 50. Jo tinc la sensació de que agències de viatges físiques segueixen havent-hi moltes, el que passa que també cada vegada més l'agència de viatges s'ha anat creant, per exemple, en un pis. O sigui, fa 20 anys o fa 15 anys tenir una agència en un pis era una cosa bastant difícil de trobar, no era normal. Avui dia molta gent treballa des de casa seva, treballa des d'una oficina, des d'un centre de negocis. Ara, una cosa que sí he notat, jo fa molts anys que estic subscrit a una empresa que totes les altes agències de viatges que es produeixen al registre mercantil m'arribava una notícia de que tal agència a tal lloc s'obria. I abans, cada mes arribaven 10, 15, 20, 30 notícies d'agències noves. Últimament, evidentment, això ha baixat molt. Primera, perquè és difícil que avui dia una persona obri una agència de viatges, és complicat. Però també ha passat una altra cosa. Les normatives han canviat molt. Fa 20 anys o fa 15 anys, obrir una agència de viatges era un tema complex, mercantilment, tot era bastant enrevessat. Nosaltres, jo mateix, on estava jo abans, l'assessoria que estava abans, que era soci, ens havíem fet un fart d'obrir agències noves i realment teníem un avantatge competitiu perquè tocàvem un tema que molta gent no sabia tocar. Avui dia hem de pensar que Catalunya, per exemple, que ha sigut de les últimes que s'ha posat al dia amb aquests temes, obrir una agència de viatges és tan fàcil com si una persona física. Ja no et demanen segons quines coses, tot és bastant fàcil. Amb el que, per exemple, el que et deia, agències de viatges que s'obren a través del registre mercantil, hi ha vegades que ni me n'entero, perquè són persones físiques, o perquè simplement, per l'activitat que fan, no fa falta treure's la llicència com es feia abans. Avui dia a Catalunya ja no hi ha agències de viatges minoristes, majoristes, ara ja són totes agències de viatges. I només en el cas de que tinguis venda de paquets turístics, tens l'obligació de presentar una declaració responsable. La resta no tenen ni per què presentar-ho. Per tant, em puc no enterar-me que s'han obert 20 agències la setmana passada. Pot passar, em passa. No m'entero de totes les que s'obren. I això creus que és positiu o negatiu pel sector en general, que hi hagi tanta flexibilitat a l'hora de crear una agència? Aviam, això té dues lectures. Quan hi ha barreres d'entrades en un sector, evidentment això dificulta que la gent entri. I, jo mateix t'estic parlant dels anys 95, anys de principis de segle, que, nosaltres una font d'ingrés molt bona, una font de diners, era el tema de muntar agències de viatges, perquè no hi havia una complexitat que moltes vegades hi havia inclús fins a notaris que no ho sabien com anava. Llavors, per nosaltres, en aquella època, obrir agències de viatges era una feina ben pagada i, ens anava molt bé i servia de barrera d'entrada per als que estaven en el sector. Avui dia, qualsevol pot muntar agència de viatges. És que la botiga de la cantonada que ven pollastres pot ser una agència de viatges. No cal que tingui un títol específic. L'altra cosa és que li surti a compte o no, perquè la complexitat del sector a vegades comporta això. Però tècnicament, jo puc tenir una botiga de vetes i fils i vendre excursions al cap de setmana. No tinc les tendències del futur en un panorama post-pandèmia, també hi ha qui les comença a especular. Es parla molt, i s'ha parlat molt aquest darrer any, de turisme intern, de buscar tema rural, espais, lluny de les grans ciutats, lluny de la gent, tema natura, i sembla que serà la tendència 2021-22, o com ho veus? Aviam, el que és cert és que, per exemple, agències de viatges
que organitzen, que fan de receptius i que el que fan és organitzar, o sigui, reben clients per portar-los a una masia, a una casa rural, doncs n'hi ha més cada vegada. També jo penso que aquí no estic tan al dia amb això, perquè no tinc el contacte tan sovint, però jo diria que tot el que són masies, cases rurals, aquest tipus de coses, avui dia funciona molt. Aquí sí que funciona molt la reserva per internet. Ara, després hi ha agències que s'especialitzen. I on veig més l'especialització és el que et deia abans, aquest cas que et deia, d'aquesta gent que fan un tipus de viatges molt selectiu, amb molta qualitat, amb els hotels, bons destins, bones preparacions del viatge, que tot això també té... O sigui, no és només agafar un avió i arribar a un lloc i ja està. Doncs, si ho fas ben fet, doncs tens que tenir uns guies experts, tens que organitzar unes excursions que estiguin prou bé, que els hotels estiguin bé, que puguis menjar bé, tot això és una feina d'organització. Aquí també hi ha una altra qüestió important, que aquest any també ha quedat en blanc, és el tema dels congressos i aquest tipus d'organitzacions. Espanya ha sigut un dels països líders en l'organització de congressos i Barcelona en concret ha fet molts de congressos i és un destí que a la gent li agrada venir a Barcelona a fer un congrés de cardiologia i et venen 3.000 metges. Clar, tot això ara, i no sé com acabarà el 2021, però jo em veig a venir que això trigarem temps a tenir. Per exemple, un Mobile Congress, evidentment, és bo pel turisme, diguéssim, receptiu, perquè arriben aquí un grapat de gent de tot el món, hi ha consum d'hotels, hi ha consum de restaurants, hi ha consum de transports i 30.000 coses afegides que fan que aquella setmana Barcelona tingui un ingrés de diners molt, molt gran. El 2020, res de res. I el 2021, que diuen que es farà a l'estiu, ja t'ho explicaré, aviam com acaba. Hem construït un país i una ciutat, en aquest Barcelona també, molt dependent del sector del turisme des del 92 cap ençà. Aquest turisme que parlàvem receptiu, que arriba a casa nostra. Creus que una solució per no fer desaparèixer tot aquest teixit empresarial, comercial, hoteler, és la injecció de diner públic per poder-ho mantenir els mesos que calgui fins que es torni a obrir a poc? Aviam, aquí no sé què dir-te, la veritat. No sé si la solució... Aviam, per exemple, tot això que es diu ara dels sectors que estan en crisi, possiblement el sector de turisme és els que està més malament, és el que ho té més complicat per sortir-se'n, estan rebent ajuts. L'altre dia escoltava, no sé qui era, no sé si era el del Ciutadans, no sé qui era, que deia una veritat a mitges, no? Que deia que no havien rebut cap tipus d'ajuts. Jo et dic que particularment jo he tingut diversos clients meus que han demanat ajuts per temes turístics i els estan donant 10.000, 15.000, 20.000 euros, hotels que cada dia estan sortint resolucions de la Generalitat i ara que em diguis que en un hotel li donen 20.000 euros en té prou per mantenir l'estructura durant 6 mesos? Doncs evidentment no. Ara, petites empreses que els hi donin 5 o 6.000 euros, 7.000 euros, diríem que s'equilibra bastant, però evidentment no n'hi ha prou. Ara, a partir d'aquí, la solució és injectar diners. Tampoc els tenim. O sigui, el problema és que no hi ha diners per poder fer com sembla que Alemanya diu que ho han fet, que han ajudat d'una manera, el 75 o el 80% dels ingressos venen del sector públic. O sigui, els han salvat. Aquí em penso que aquí no poden fer-ho, això. O sigui, no hi ha diners per fer tot això. Probablement una de les solucions seria que es vacunés ràpid, es deien que a l'estiu potser arribàvem al 70%, que sembla que ningú ho veu clar, però també incidir en origen que les nostres costes, els nostres hotels són espais segurs perquè arribi tot aquest client, que això també és un altre procés. Per anar acabant, la tendència, no sé si la veus, si veus la llum al final del túnel, si creus que aquest 2021 tampoc, ens haurem d'esperar a l'estiu del 22. Aviam, hi havia un titular, no sé si era ahir o abans d'ahir, d'una revista d'aquestes especialitzades del sector, que deia que la temporada del 2021 també estava perduda. Clar, és que la temporada d'estiu pels hotels espanyols, i sobretot els de costa, comença a l'abril-maig. Estem al mes de febrer. Aquí el més calent a l'aigüera. O sigui, jo no crec que... També llegia avui que el control de la pandèmia es veu que està millorant moltíssim, que ja sembla que deien que l'OMS diu que quan està per sota d'un 5% de positiu sobre el total, que ja comença a ser
una pandèmia que està controlada. Diu que estava per sota de 5, però clar, endevinar si el mes de juliol podrem tornar a tenir els hotels plens de turistes alemanys, de turistes anglesos o de turista nacional, jo molt em temo que no serà amb les proporcions necessàries. O sigui, això no serà com fa 3 anys que omplies els hotels. Jo em penso que sí, possiblement es podrà anar de vacances, podran venir alemanys, podran venir gent, però no sé si n'hi haurà prou per mantenir tots aquests negocis amb un mínim de resultats per no tinguin que tancar. Perquè ara també és el que està passant, ja hi ha rumors, hi ha coses que vaig llegint, que hi ha tota una sèrie d'inversionistes que estan amb la cartera a la mà, amb la cartera plena, intentant a veure què localitzen per poder comprar xollos, per dir-ho clarament. Un hotel que està allà tancat i que no funciona, doncs si potser ve algú i li diu, escolta, t'ho compro això per tants milions, no, és que això val més. Bueno, miri, doncs segueixi, aguanti això i vostè ja petarà per on petarà. Diuen que hi ha tota una sèrie de gent que estan aquí a la que salta, a la guaita de ben que poden enganxar. És bona època pels voltors, esperem que passi ràpid. Gràcies, Armand Corrales, assessor també del grup d'assessors d'ACD. Recordem que pertany a l'empresa RGA Partners Turisme i estem segurs que tota aquella gent que tingui interessos en el sector turístic també pot adreçar-se a tu perquè poder comentar la jugada, a veure com està el sector. Cap problema. Estem per aquí per intentar... Jo fa temps que estic amb ACD, em sento molt a gust amb tota la gent que hi ha allà i el grup d'assessors és un grup que jo penso que és un grup molt cohesionat, hi ha molt bon ambient i és una cosa que penso que ens està funcionant bastant bé i aquí estem per intentar ajudar la gent. És aquest el propòsit tant meu com de la CEDI i dels meus companys, buscar donar aquest assessorament i a partir d'allà intentar ajudar els empresaris a desenvolupar la seva activitat de la millor manera possible. Moltes gràcies, Armand Corrales. A tu, Albert. Doncs vinga, bona tarda.